La Biblioteca de Catalunya presenta la Biblioteca Guiló, el primer tresor. Aquesta exposició, que està dedicada a Marià Guiló, el bibliòfil que va col·leccionar al voltant de 5.000 peces molt, molt importants de la cultura catalana, va ser la primera col·lecció que es va comprar per fundar la Biblioteca de Catalunya. Aquest és l'àmbit 1, dedicat a Marià Guiló. Marià Guiló va ser un bibliòfil, una persona polifacètica i molt important dintre de la Renaixença catalana. Va néixer a Mallorca i va morir a Barcelona en 1897. Ara presentarem alguns dels documents que mostrem en aquesta exposició. Per contextualitzar la figura de Marià Guiló, ens hem volgut documentar dins del fons personal que es conserva també a la Biblioteca de Catalunya. A l'hora de buscar, hem localitzat, com que d'ell no tenim apenes fotografies ni imatges, hem hagut de recórrer a altres fonts d'informació. I aquí mostrem aquest plànol de Palma. És un plànol, d'alguna manera, de l'època en què ell va viure en aquella ciutat. Marià Guiló de seguida es va traslladar a Barcelona, va venir jovenet, i quan va estar a la ciutat, els primers temps va tenir l'ajut i l'aixopluc d'en Rubió i Ors. Mentre ell estava estudiant i estava fent la seva carrera, li va començar aquesta falera, aquesta dèria, per col·leccionar llibres. Per ell, el llibre era la seva font d'informació bàsica i fonamental. Entre les obres que hem destacat, aquí mostrem aquest catàleg que s'utilitza per als bibliotecaris, constitueix una eina de consulta pel material antic, és una eina que es continua consultant. Aquí també, a l'hora d'escollir llibres, hem triat aquesta coberta que té el seu superlibris. En el seu superlibris hi consta una frase que va ser el seu lema, que va ser conegut i ha passat a la posteritat, que és aquest: remembra lo passat, ordona lo present, proveeix a l'esdevenidor.